quan algú ara diu, no, és que ara no toca, home, i tant que toca. O sigui, ja tocava fa temps, i anem per darrere, amb tot. Ara teníem una plaça, no? I no entenc com no es pot, amb una nova solució, incorporar part de les coses que hi havia, no? Al final, lo que hay es lo que hay, y lo que hay es lo que continuará habiendo. No pueden imaginarse un espacio igualitario en un mundo en que no es igual la gente. En comptes de ser fins ara la plaça de les glòries catalanes, és la plaça de les derrotes catalanes. Barcelona, concebuda per Cerdà com una ciutat de parcs i jardins, s'ha anat densificant i mineralitzant al llarg del temps. Glòries és avui l'oportunitat d'oferir un parc extens, vegetal i confortable. A veure, la plaça de les Glòries és el centre que en realitat va definir Cerdà l'any 1859 quan guanya el concurs a l'Eixample, i ell pensava que la ciutat pivotaria des de plaça Catalunya fins a la plaça de les Glòries. El que el Cerdà havia projectat com a centre de l'Eixample resulti que no solament no ho és, sinó que ara està per fer. És una plaça que durant anys l'Ajuntament ha tingut en el seu punt de mira i ha fet reformes successives que s'han tornat a desmuntar i s'han tornat a desmuntar. El Pla General de l'any 76 doncs fixava aquest espai com un nus viari, on no hi havia vida ciutadana, i això no era un centre, era una ròtula necessària per connectar amb l'àrea metropolitana i amb tot Catalunya. L'any 92, el viaducte que ara acabem d'enderrocar es configura com una anella a doble altura. La part de dalt, que és escala territorial, i la part de baix, que és escala de ciutat. L'any 2003 es constitueix una comissió de seguiment, amb tots els grups polítics, amb els veïns, etc. etc. Això acaba amb un document molt important, que és el compromís de Glòries. Hem vist diverses reformes de la plaça que no han lograt tenir, diguem-ne, un èxit convincent. Per tant, només un lloc que a la ciutat li, a qualsevol ciutat li passés una cosa així, ja veuries que és interessant, des del, almenys com a fenomen. Glòries és l'ambició de proposar un punt de trobada per tots, un lloc en el que les activitats, les generacions i les formes d'entendre la ciutat es combinen i es potencien. Glòries arrenca d'un compromís municipal del 2007 que venia d'un treball ja previ. Aquest compromís fixava uns terminis per fer el que ara s'està començant a fer, que s'han incomplert, és a dir, ja portem anys de retard. Vale que era un projecte aparcado, però podria haver quedat aparcado més temps. Si hoy pensamos en clave de ciutat, des de mi punt de vista hi ha altres prioritats, prioritats i emergències socials. Com que el 2007, diguem-ne, que era l'any màxim de la bombolla immobiliària, de la inversió desmesurada en moltes coses que no eren necessitades, l'Ajuntament va invertir una gran part de diners a Glòries amb equipaments de ciutat que no eren equipaments de barri, com el Museu del Disseny, el Hub i els nous encants d'ells. El compromís fixa que hi ha d'haver equipaments com CAPs, escoles bressols, residències de gent gran, etc. Tots aquests edificis que són naus industrials antigues o edificis residencials que fa molt temps que no s'hi ha invertit, doncs es reallotjarà la gent en els 1.000 habitatges nous que han d'anar a la nova plaça de les Glòries, es construiran aquests equipaments i s'acabarà el parc. Si algú contempla la plaça, verà que el que la rodea, en bona forma, o són, una, que són oficines i empreses de noves tecnologies en una part i l'altra, hoy por hoy, és un solar. I seguro que ahí lo que no van a ir van a ser, digamos, viviendas de protección oficial. Que iba para equipamientos, probablemente el ayuntamiento va a decir que no tiene dinero para hacerlos y que eso abre
campo a un intercambio de cromos público-privado que ya hemos visto en Barcelona muchas veces. Demanem a l'Ajuntament és que els habitatges, la part d'habitatges que ha de ser públic, d'iniciativa pública, que es facin ja, perquè els terrenys ja els són municipals i, per tant, aquests pisos sí que es poden començar. I necessitat de pisos de protecció oficial n'hi ha. Digamos, ¿para quién se está haciendo esa plaza? Digamos, de verdad que los vecinos de toda la vida, entre comillas, por dentro de poco seremos una minoría, que desapareceremos cuando desaparezcamos. Y quien vendrá a nuestro lugar será otra gente, será gente, digamos, que esté a la altura de ese espacio público tan atractivo, tan creativo, tan rompedor que están haciendo. La ciudad cada vez gira más a espalda a sus habitantes, ¿no? Está cada vez más pensada para exprimir al turista entendido como un consumidor y, en cambio, para que los habitantes de la ciudad ocupen esos espacios intersticiales, tanto a nivel de tiempo como de espacio, que deja el turista, ¿no? El espacio público, tal y como se está concibiendo ahora por parte de diseñadores, arquitectos, urbanistas y, por supuesto, políticos, es básicamente un espacio de clase media, en el que cualquiera que no sea capaz de imitar modales de clase media automáticamente podrá ver amenazada su presencia. En la mayor parte de casos, no por fuerza siempre, pero en la mayor parte de casos está clarísimo que el urbanismo es un artefacto de control social, uno más, por así decirlo. Glòries és un símbol, emblema del dinamisme de la capital catalana, representa el desplaçament cap a l'est del centre de gravetat de la ciutat. El nou espai alliberat permet recuperar els horitzons metropolitans ocults per la densitat de la trama urbana. S'ha aprovat aquest projecte i la Torre Agbar s'ha comprat per convertir-se en un hotel. O sigui que si hem de fer cas, diguéssim, estrictament a qui en beneficia, doncs de moment l'únic indicador que ha canviat, l'únic signe que ha canviat, ha estat en aquesta direcció. Perquè en el fons se trata de vender ciutat a los propios habitantes, aquellos que la puedan pagar, y por supuesto a los visitantes que en efecto se entiendan como de calidad. Claro, aquí todo ha de ser de calidad. La pregunta siempre es saber si nosotros somos de calidad, ¿no? La idea de llevar el turismo a otras zonas de la ciudad es una cuestión que manifiestan muy frecuentemente, pero que desde mi punto de vista tiene que ver también con ese miedo a la saturación, ¿no? A generar unos espacios que de alguna manera estén acabando con una fuente de ingresos considerable. Hi ha una concentració de turisme molt important a Ciutat Vella i això genera una pressió per la gent que hi viu. El projecte de Glòries precisament és una de les oportunitats per anar de concentrar en aquest turisme. Tenim moltíssims hotels aquí al 22 arroba, moltíssima gent que ve a veure la ruta d'arquitectura a Barcelona. Molta gent que ve a veure la Sagrada Família, que com veieu amb l'enderroc de l'Anella hem descobert que es veu des de Glòries. La saturació de turisme a Ciutat Vella s'ha de regular, però el que no pot ser és anar a saturar altres barris. Per tant, alerta amb aquest, diguem, model de ciutat turística que a alguns els hi pot anar bé, però creiem que no és el que convé a la majoria de les ciutats. El modelo Barcelona, si en algún momento existió algo a lo que pudiéramos llamar modelo Barcelona, en este momento lo que hay es una ciudad volcada a las estrategias del capitalismo, igual que en cualquier otra ciudad. Es decir, poco tiene de modélico lo que hoy está pasando en Barcelona. Lo que realmente justificaba la singularidad del modelo Barcelona no era tanto el hecho de que se especulara, quizás en todos sitios, porque es el modelo de ciudad universal hoy por hoy, sino porque ese tipo de operaciones fueron acompañadas de una cierta retórica en la que ideas como ciudadanía, civismo, espacio público, por supuesto, jugaban un papel esencial. Lo que era el modelo Barcelona era un discurso. El Parc de les Glòries es construeix sobre un sòl continu que uneix els barris, cosint l'actual fractura urbana. Un sòl lliure, de trànsit motoritzat, on pren protagonisme l'intercanviador en el que convergeixen tramvia, autobús, metro i carril bici. Si Glòries ha de ser un gran parc, l'Anella no podia subsistir. A l'imaginari col·lectiu, el viaducte era la causa de tots els mals de Glòries.
el concurs internacional va posar en evidència que la major part, per exemple, dels 10 projectes finalistes, la major part, em sembla que només hi havia un que intentava salvar l'anella i tots els altres advocaven pel segon lloc. Òbviament, des del punt de vista artístic, no és una cosa que fes molt de goig, però des d'un punt de vista de circulació va funcionar d'una manera impecable. Funcionava perfectament des del punt de vista de nucli viari, però el que està clar és que des de fa 50 anys en què es projecten les grans avingudes i autopistes per entrar i sortir de Barcelona, primava el trànsit del vehicle privat per sobre, primer, del transport públic i de la utilització de la plaça o del futur parc per part dels veïns. En realitat, qui demanava conservar el viaducte és una part de la professió d'arquitectura, els arquitectes. Els veïns no ho han demanat mai. Abans d'enderrocar-ho i de gastar-se molts diners en enderrocar-lo, no haurien pogut, durant un any, fer algunes proves? No es podien haver posat unes escales de mecanotubo perquè la gent pugés i baixés? I mirés, no es podien haver fet unes curses populars per donar voltes a l'anella, un concurs de balls, una verbena, mil coses? No es podia haver provat al llarg del temps què se sent pujar allà dalt, com es veu la ciutat des d'allà, què s'hi pot fer a sota? No ho hem provat, no ho hem volgut provar. Integrar l'anella en el parc, deixar l'anella central, tot això eren unes solucions que no eren raonables. I la prova és que la decisió que ha guanyat, és a dir, el projecte guanyador de Glòries, va obtenir la unanimitat del jurat internacional que es va constituir. Jurat en el que les entitats veïnals hi teníem una ínfima part. Des de que es va construir l'anella, els veïns de l'entorn, que en aquell moment no estava ni la Diagonal oberta, diuen que això els ha condemnat l'espai. Ells saben molt bé el que no volen, que és l'anella. El que passa és que ells no poden tenir en el cap quina és la solució urbanística que s'ha donat a l'espai més gran de tota la ciutat, que és les Glòries. El que alguns ara defensaven com que continuava sent útil i no s'havia d'enderrocar, que era aquesta anella viària, allò es va fer a corre cuita de cara als jocs del 92, i allò es va fer ja en contradicció amb el que les entitats veïnals proposaven. Glòries és més que un parc. És un motor per la transformació de la ciutat en un ecosistema urbà. Autosuficiència energètica, gestió econòmica dels recursos, empremta digital i eficacitat dels desplaçaments. Aquests són alguns dels vectors destinats a desenvolupar-se més àmpliament a la ciutat. Glòries és la pedra angular d'un nou dinamisme i del desplegament d'una estratègia ecològica a l'escala de la metròpolis catalana. Fruit del treball amb els veïns d'aquests dos últims anys, d'aquest procés d'implicació ciutadana que ha estat molt positiu perquè la gent s'hi ha sumat i ha dit exactament què espera d'aquest parc, s'han treballat unes bases, hem acordat quina mena de parc volem. S'han convocat actes al carrer per informar i per participar. S'han fet tallers, quan es va fer el concurs internacional va haver-hi 3 dies de tallers participant els veïns i, a més, amb una web oberta on s'han anat abocant tota la informació que hi havia i hi ha gent que hi ha participat i gent que s'ha apuntat a treballar en les comissions. Seria molt ingenuo pensar que ha sido un movimiento vecinal en una zona donde el movimiento vecinal está especialmente debilitado el que ha conseguido esto. Quien ha impulsado y se ha legitimado a partir de la demanda vecinal són altres interessos, no? Es aconsegueixen aquestes reivindicacions, però ja hi ha algú que ha començat a fer els números i que això pot veure, per expressar d'una manera molt bruta, també podia arribar a veure una oportunitat de negoci. Esta vocación entusiasta y generosa de nuestras autoridades por reformar la plaza en un sentido cívico tiene que ver con las ansias de los vecinos, que en efecto existen y están justificadas, o quizás en que una parte de la plaza tiene un destino muy determinado, directamente vinculado con el 22 arroba, con la instalación del Museo del Diseño y con la instalación de la Torre Agbar.
estoy convencido de que más tarde o más temprano los nuevos vecinos que vendrán ya no serán los que habían. Aquello ya no será Fort Pien, no será la familia, ni Poblenou, ni el Clot, sino que será otra cosa. Tendrá el mismo nombre, pero está claro que el paisaje habrá cambiado y con él también el paisaje. I creiem que els diners que estem demanant ara i que s'estan invertint tindran un ús molt positiu. Se'n trauran profit tant per la gent que hi viu com per molta gent de Barcelona que no viu al barri, al cap dels quatre barris, però que en podrà gaudir en el futur d'un gran parc al centre de la ciutat. Encara que sigui una catàstrofe, tot el que vindrà serà millor que el que hi havia pels veïns. Pels interessos de la ciutat és una altra història.